És dimecres i per tant toca tertúlia d'actualitat. Avui, primer de la temporada, el primer programa pels tertulians que ens acompanyen. Bea Ballestín, benvinguda, ben tornada. Bona nit. Xavi Galceran, ben tornat. Hola, què tal? I també la Núria de José. Bona nit. Ara bé l'estiu? Molt bé. Sempre va bé. Perfecte. Si va malament tenim un problema. Perfecte. De problemes o no, de qüestions que avui tenim d'actualitat, en tractarem algunes de les que venen a continuació. Evidentment, si és tertúlia d'actualitat, hem de remetre'ns a la més nova, que és aquesta notícia que nosaltres els comentàvem en aquest Mataró al dia, aquest intent o principi segrest que hi hauria hagut en aquesta urbanització de les Sureres. Ara mateix, fa uns minuts, connectàvem amb la nostra companya, la Judit Peñaranda, ens explicava doncs, que estaven pendent els Mossos d'Esquadra per poder entrar per primera vegada dins d'aquest immoble i, per tant, fer-ne el registre i, a partir d'aquí, saber-ne més notícies, més novetats, pel que fa a un cas que, evidentment, doncs, fins hores ara encara no tenim la informació completa. No sé si algú dels tres ha pogut veure'n alguna cosa, perquè això fa escassos minuts que nosaltres ho explicàvem, per tant, arriba pràcticament poc abans o a la mateixa vegada que vosaltres a les instal·lacions. Jo ho he pogut seguir per les xarxes, precisament amb un tuit que heu publicat vosaltres des de Mataró Audiovisual, i bé, és un succés una mica estrany. A les Sureres, que tampoc els que vivim a Mataró tampoc ens dona la sensació que allà passi gran cosa, però després s'obre un cas com aquest i et dones compte que les urbanitzacions també tenen els seus problemes i de convivència o socials o el que sigui. Ho hem estat comentant abans de la tertúlia. Dóna com la sensació que hi ha bastants problemes a les urbanitzacions degut a que hi ha bastantes cases abandonades, i en aquest cas podria ser això, no? El cas d'unes ocupacions i d'unes bandes i d'aquestes coses. Les urbanitzacions han quedat una mica aïllades de les ciutats, una mica abandonades, la gent ja no vol anar a viure a les urbanitzacions i poden passar successos com aquest. De fet, aquest és un cas interessant que ara en parlarem, de la ciutat amb l'urbanització. El que també deixa una mica de manifest, segons els veïns de les Sureres, Núria, és aquesta inseguretat que diuen que pateixen des de fa temps i que aquest és un cas doncs, potser més sonat, però no deixa de ser un cas més dels que estan vivint. Jo la veritat és que no ho he pogut seguir, de fet ho he sabut quan hem arribat aquí, ens estàvem esperant per entrar i ho hem vist. Sí que és veritat que les urbanitzacions en general doncs, requereixen de... Bueno, ja tenen unes peculiaritats que requereixen d'uns serveis doncs, que no sé fins a quin punt sempre es poden acomplir al 100%, no? Perquè és veritat, són zones normalment fora de les ciutats, normalment més disseminades, no potser les mateixes característiques d'il·luminació, per tant, entenc que la complexitat de garantir la seguretat en zones així és més elevada. No? Al marge d'això, sí que m'agradaria felicitar-vos per la cobertura que n'heu estat fent. Realment, nosaltres ho hem sabut aquí quan hem arribat i espectacular veure, no? Doncs que estàveu allà en directe i no és que em sorprengui, però sí que penso que val la pena doncs, recalcar-ho i que els espectadors ho puguin valorar, no? També.
Demà en podrem donar més detalls quan també tinguem informació sobre aquest escorcoll que està tenint lloc a hores d'ara, justament mentre nosaltres estem fent aquesta tertúlia. Ara, bé, ja comentava en Xavier una cosa que, de fet, em sonava bastant perquè ho havíem comentat en un altre cas, però també d'urbanitzacions, amb la recollida porta a porta, que s'havia dut a terme justament a les urbanitzacions. Crec que vosaltres també ho vau comentar, i és aquesta sensació que les urbanitzacions i la ciutat a vegades sembla que no van de bracet com una mateixa ciutat, sinó que una va per aquí i l'altra va per allà. Clar, jo crec que en certa mesura tampoc es pot generalitzar amb totes les urbanitzacions, perquè també hi ha urbanitzacions, per exemple, per Llavaneres i tal, però estan molt més connectades. Jo crec que en el cas de les Sureres s'afegeix un efecte de que és una de les més antigues, em sembla, fins a on jo sé, i que hi ha hagut segurament doncs això, no? Un recanvi poblacional de noves generacions que ja no s'han mantingut vivint allà pel que sigui, envelliment, abandonament de, doncs això, no? d'habitatges que no, ja no complien unes certes patrons de confort, no? de benestar, i han quedat, diguéssim, pues, abandonades. I això és un caldo de cultiu, amb aquest aïllament, pues, d'arribada de crim organitzat, no? d'alguna manera, i ocupacions i tot plegat. Però jo el missatge que donaria és que crec que no es pot generalitzar tampoc totes les urbanitzacions. Depèn de quina estructura urbanística tinguin, depèn de si els habitatges estan ben dotats, tenen una certa dotació d'instal·lacions i de serveis que ara es donen per descomptat que s'han de tenir i que fa 30 anys enrere o 40 anys enrere doncs s'aconseguien d'una altra manera o no s'aconseguien, i que això també influeix en com evolucionen aquest tipus de nuclis urbans aïllats, no? Com són les urbanitzacions. Avancem de qüestió d'aquesta, no en tenim més novetats, que en bon punt en tinguem, si és avui avui i si és demà ho podrem explicar. Parlàvem d'estar connectats, i per estar connectats evidentment fan falta doncs, carreteres, i parlem d'aquesta mobilitat a la comarca perquè ha estat un dels temes que també comentàvem aquesta setmana, d'aquesta Nacional 2, aquesta especificació que no sembla que acabi d'arribar o que arribarà de forma molt immediata. No és una qüestió nova, n'hem parlat en més d'una ocasió. Aquest cap de setmana hi havia també aquest tall de carretera a la comarca del Maresme, una reivindicació més per fer d'aquesta Nacional 2 en hauria una carretera més municipal i comarcal a la vegada que pugui resultar pacificada. De moment no hi ha novetats, perquè no acabarà de produir-se, tot i que Pere Aragonès feia unes setmanes deia que per ell mateix signaven aquell mateix dia. A veure, jo crec que s'ha avançat molt, que a vegades perdem la perspectiva històrica, però sí que en els últims 20 anys jo crec que aquesta Nacional 2 que tenim tant a tocar ha canviat molt i s'ha pacificat molt. I no és veritat que no en tots els trams, però sí que n'hi ha hagut, per exemple, a Mataró mateix, que hi ha un canvi, tu ara vas pel centre de Mataró i no és aquella Nacional 2 que coneixíem de finals del segle XX. No? És veritat que falten moltes més coses, però això també crec que requereix que totes les administracions hi posin el coll, també els ajuntaments, perquè és veritat que es poden fer mesures estructurals, però després tots hem vist en els llocs més pacificats, jo per exemple vinc en una zona completament pacificada, que és a Montgat, allà es va fer, aprofitant doncs, la nova connexió amb la B20, que tota aquella zona, doncs, tot el tràfic, el volum de tràfic cap a Barcelona es va derivar, ara això al Maresme ja ho tenim. Durant molts anys, quan tallàvem, quan hi havia talls de la Nacional 2, es demanava la gratuïtat de l'autopista per poder ser aquesta via, no? per on anés el tràfic més pesat cap a Barcelona. No? Ara això ja hi és, per tant, ara estem en una altra fase i aquí caldrà doncs, mesures d'administracions supramunicipals, però també municipals. I això passa perquè les mesures pacificadores a vegades d'entrada no tenen molt bona premsa i això també s'haurà d'assumir. Estem parlant, per tant, de diferents administracions que s'han de posar d'acord en un sol projecte. Això mai és fàcil. No, bueno, primer s'han de complir totes les promeses que hi ha hagut, no? de pressupostos i de milions que ara han tornat a anunciar que s'invertirien per pacificar la Nacional 2. Primer això, a veure si es compleix, perquè de moment s'han dit moltes vegades que es faria i no s'ha acabat de dir. Estic d'acord que s'ha anat avançant, però encara hi ha trams, per exemple aquí a Mataró, tot el tram que va de l'estació fins al Tecnocampus, fins on estem nosaltres ara aquí, que es podria millorar moltíssim, penso. No sé, només cal veure els estudiants quan surten del tren o la gent que treballa aquí que ve amb tren, no? Per on ha de passar, les voreres estan en molt mal estat, és difícil. A part de les zones que hi ha passeig marítim, tota l'altra zona és complicat.
O, per exemple, bueno, jo parlo dels estudiants, però l'altre dia passava i era un vespre de cap de setmana, i venien tots els que venen de marxa a Mataró, que allò sí que és, bueno, no sé si ho heu vist mai, però clar, tu passes per la Nacional 2 de Mataró un divendres o un dissabte al vespre, a les 10 del vespre, i venen tot de nanos, tots amb les seves bosses, i bueno, gairebé ocupaven la carretera, vull dir, no tenien ni per on passar, no? Jo crec que es pot millorar, i de Mataró cap a direcció Llavaneres també es podria millorar, perquè, per exemple, si vols anar en bicicleta o així, has d'anar pel costat de la via, o caminant, que és superperillós, i d'aquesta manera... O sigui, que jo crec que hi ha molta feina a fer. La gent, pel que sembla, està conscienciada que aquest és el camí, per tant, posem-nos-hi en sèrio, no? Sí, sí, jo estic d'acord en que es necessita un esforç encara global, no? Perquè és clar, és que és una obra de gran envergadura, posar una infraestructura perquè realment la gent canvia, perquè també és algo cultural, no? Sempre tradicionalment s'ha tingut la idea de que la Nacional 2 doncs, era una via molt important de circulació de cotxes, no? I això també necessita, jo crec, un temps perquè això que s'ha heredat, no?, com un imaginari de pares a fills, canvi i es vegi un altre ús d'aquesta carretera, no? Un ús, doncs, això, més per bicicletes, més per circular caminant, una altra imatge també del que és la Nacional 2, no? Perquè encara, bueno, fins i tot molta gent diu, ai, mira, no tinc ganes d'anar per l'autopista i vull veure el mar, me'n vaig... En comptes, jo això vaig, amb el meu marit, per exemple, quan hem vingut de Girona, de vegades ho hem fet. En comptes d'anar per la P7, ens fa gràcia anar venint per la Nacional, perquè sembla que vas veient, no?, que veus els poblets, no sé què. Clar, hi ha cosetes d'aquestes també que són culturals i que... A més, som uns privilegiats, sí, no?, de tenir una carretera enganxada al mar. És difícil. No, per això jo deia que el mar... Els motoristes, per exemple, a molta gent del motor i tal, clar, els hi agrada, o sigui, és més... Com més maco, no?, circular per una carretera que veus mar, no sé què, com si anessis pel nord, de, no?, pel nord de Catalunya o pel sud de França i vas vorejant. De vegades aquestes coses també estan presents, no? I això és molt difícil de canviar, a part de tot el material i tot l'infraestructural, no? Hi ha tota aquesta qüestió també de quin imaginari tenim de lo que ha estat la Nacional 2, que necessita un temps també clar, per poder modificar-se. Quan fas turisme i vas a un país o que té la carretera enganxada a la costa, fa goig. I aquí no l'hem... entre el tren i la carretera no ho hem acabat d'arreglar. El tren gairebé és impossible treure'l d'allà, doncs com a mínim arreglem la carretera, no? Sí, el que passa és que també s'ha d'obrir una mica el focus, eh? Perquè en el moment que treus tot aquest tràfic, i que jo estic molt a favor, però en el moment que treus tot aquest trànsit per allà, també has de mirar per on l'absorbeixes. Si és via més ús del tren i, per tant, millora del servei de tren, créixer per la via de l'autopista ho tenim complicat. I tot plegat pel diners, afegits a la classificació. Exacte, o sigui, i consciència. Perquè sobre el mar teòric tothom el compra, tothom ens encanta el diumenge anar en bicicleta, però quan després tota la zona és de 30 i hi ha semàfors amb radars, no, comença a haver-hi problemes. No, per això ho dic, també és un risc per als polítics municipals a l'hora d'establir aquestes mesures, perquè d'entrada hi ha molta gent que les acull bé, però n'hi ha molta que no. Per tant, és complex. No té res a veure, però me'n recordo quan aquí a Mataró es va pacificar o es va convertir tota la riera en zona de vianants, van haver-hi queixes a Dojo i al final s'ha demostrat que era la millor solució, no? com ha passat a tota Europa. Sí, i sí, tot. Sí, però sí que és veritat que cal una consciència ciutadana i no és fàcil. Justament parlava d'aquesta consciència ciutadana i d'aquest ús de la bicicleta. I la pregunta és, crec, penseu que amb una pacificació l'ús de la bicicleta s'augmentaria de forma massiva o un cop tinguéssim la infraestructura, mica en mica seria una cosa gradual, que la gent aniria d'un municipi a un altre en bicicleta, perquè molt poca gent realment està habituada a anar de Montgat a Premià o de Mataró o al Masnou en bicicleta, sinó que anem amb el cotxe o amb el tren. Jo penso que sí, jo penso que seria un pas molt important. Aquí s'està fent un esforç amb el carril bici, però tenim un problema d'una geografia que és la que és, però parlem de la Nacional, és pla,
i menys algun tram que es pot aixecar una mica, i jo penso que seria una molt bona mesura perquè la gent s'acostumés a anar amb bicicleta molt més del que hi ha ara. Bueno, aquest acte que s'ha fet aquest cap de setmana, no?, també ho ha demostrat. Vam fer un tram de 15 quilòmetres i la gent hi anava. Que això no deixi de ser una cosa d'un dia, sinó que passi a ser una cosa habitual. Jo crec que és una mesura que ajuda, però com tot, jo crec que són canvis que requereixen de més coses, per exemple, llocs de les empreses on poder deixar la bicicleta, una mica tot el que implica, perquè al final si et faciliten la via però després no tens una certa infraestructura, no? Hi ha empreses, ara em vaig molt, però hi ha empreses que per exemple faciliten vestuaris als treballadors que han anat en bicicleta, doncs si es volen canviar o si es volen dutxar o el que sigui, no? Bueno, això és un canvi de mentalitat que aquí costarà. És un canvi important. Però n'hi ha, Però n'hi ha. Evidentment, per això, si vols anar amb bicicleta a la feina i no tens aquesta possibilitat, que són moltes empreses les que encara no en tenen, sí, t'ho planteges dues vegades. No? Sí. En fi, és tot una plegat, una infraestructura global que has d'aconseguir crear, que veurem doncs, si amb aquesta pacificació o amb un possible carril bici amb molta més gent a Mataró, doncs tot això al final acaba portant a canvis molt més globals. Si us sembla, tanquem aquest tema de la mobilitat amb aquests gairebé 200 alumnes mataronins que també aprenien a anar amb bicicleta en aquest nou parc central. Això segurament molta gent més jove, evidentment, ho ha fet, o potser pares han tingut els seus fills que hi han acabat passant, perquè és una cosa que mica en mica ja hem tingut habituats, no? Que mentre debatim si anirem amb bicicleta o no anirem amb bicicleta per Mataró o per la comarca, mentrestant els més petits aprenen a anar amb bicicleta de forma més urbana impossible en aquest nou parc central, que és una manera també, una mesura també de no només aprendre en bicicleta, sinó d'aprendre aquesta vialitat i aquesta manera també de funcionar correctament sobre dues rodes en aquest cas. Sí, tot el que ajudi a la gent jove, a la canalla, a aprendre doncs a moure's d'una manera molt més sostenible, jo crec que és correcte. Jo crec que la gent ho té bastant posat al cap i és una cosa que anirà més segur, n'estic segur. Porta molts més problemes als patinets elèctrics, per exemple, que no a la bicicleta. La bicicleta, al final, ocupen el seu carril, van amb la calma i tal. Els patinets elèctrics seria un altre tema per parlar, que seria molt més... Sobretot perquè potser se salten una mica el que és el carril i van per tot arreu i tot això, i provoca molts més problemes. Potser també caldria un d'aquests cursos vials que fan de patinets, en aquest cas. Suposo. Jo crec que en aquest sentit el paper de les escoles és molt important. Per exemple, a l'escola de la meva filla petita, el Rocafonda, es fa, diguéssim, cada any, tota una tongada de bicicletades als diferents cursos, des dels petits fins als grans, eh? I els grans ja fan un recorregut que em sembla que arriben fins al Tecnocampus, o que, o sigui, ja fan una ruta relativament dilatada. I està servint per potenciar i per conscienciar també del bon ús de les bicicletes i per ajudar a nanos que no han tingut oportunitat d'aprendre a anar amb bici a les famílies a iniciar-se en l'ús de la bicicleta, que això també és molt interessant. És que això és curiós perquè molts nens i nenes que ara han après a anar amb bicicleta, potser en aquest curs, clar, amb la situació que teníem fins ara a la ciutat o a la comarca, la bicicleta la fa servir poc, més aviat poc. Potser vas a l'escola amb bicicleta o al cap de setmana, però no hi havia aquesta possibilitat amb una pacificació de la Nacional o amb un carril bici més efectiu a les ciutats, Núria. Passes d'aprendre a anar amb bicicleta a poder practicar això de forma molt més pràctica i de forma més perllongada durant el temps i en moltes més facetes de la teva vida. Sí, clar, si es crea més infraestructura per anar amb bicicleta i es vol que la gent vagi més amb bicicleta, jo trobo que està molt bé que s'eduqui en l'ús cívic de la bicicleta, no només en anar-hi, que també em sembla important, però especialment en saber circular, no? En conviure amb la resta de vehicles i amb la resta de persones que fem ús d'un mateix espai públic. Ens quedem amb aquesta franja d'edat, la més jove, perquè ahir també en fèiem ressò nosaltres en aquest Mataró el dia aquest, ressò de la conducta alimentària, que deien, de fet ho podíem, en paraules també d'una experta de l'Hospital de Mataró en aquesta qüestió, ens explicava que no és la causa principal, però que les xarxes socials no estan ajudant gens ni mica, entre altres coses, en aquest trastorn de conducta alimentària, perquè els més joves, cada cop més joves, entre 10 i 19 anys, ens comentaven ara més nens, un increment més de nens, abans hi havia potser més nenes que nens, ara deia que l'increment de nens era bastant significatiu, fa doncs, que el que es veuen a les xarxes socials no sigui el que ells volen, o el que, més ben dit, el que veuen és el que ells volen acabar sent, i que tot això ens acaba doncs, trastornant la conducta alimentària, la manera, els hàbits, també ara parlàvem d'hàbits doncs, de conducta
sobre dues rodes, doncs, en aquest cas els seguits en l'alimentació. No sé si vosaltres heu conegut casos propers, si també les escoles on aneu, evidentment suposo que se'n parla. Jo directament no conec casos. Jo el que crec que està passant també és que el missatge que transmeten també aquestes xarxes no només és el d'una imatge d'un determinat arquetip de dona guapa o d'home atractiu, etcètera, sinó que també transmetes moltes vegades que és fàcil aconseguir-ho i que si tu vols pots, i es parteix d'un individualisme exacerbat i d'una idea de que tu pots modificar tot el que tu vulguis del teu cos a força de voluntat, i forma part d'aquest embolcall més ampli, jo diria neoliberal i capitalista, en el sentit que el mercat t'ofereix la tira de possibilitats que tu pots accedir si vols augmentar-te el pit, si vols operar-te el nas, si vols aprimar-te, si vols no sé què. I això és un missatge que arriba també molt ràpidament per les xarxes i que influeix. I que aquesta imatge, vull dir, aquestes expectatives de com han de ser els homes i les dones sempre ha existit, bueno, sempre, sobretot des que s'han generalitzat els mitjans de comunicació. Però des que les xarxes socials també contribueixen a tot el que és el mercat, no? També t'ofereixen aquesta via de dir, jo ho puc aconseguir, tu pots aconseguir-ho, i si no ho aconsegueixes, has fracassat, etcètera, etcètera, no? La idea de modificar, no? Fins i tot, i això té molt a veure també amb tota la corrent també del transgenerisme, no? De com fins i tot doncs, aquesta idea de, bueno, no em sento dona, vull ser home, no sé què, puc transformar-me, no? I això també dona imatges distorsionals de tu mateix i psicològicament és nociu realment. És perjudicial, no?, tot aquest tipus de missatges que arriben. Estic totalment d'acord amb el que dius, Bea, i a part, sobretot amb això que destaques, no?, de que a partir de les xarxes socials s'ha multiplicat. O sigui, sempre hi ha hagut un culte al cos, i a partir dels primers mitjans de comunicació, el tipus de publicitat que hi ha, tot plegat. Però ara sí, clar, cada nano té un mòbil a davant seu moltes i moltes i moltes hores. Amb un accés que, per molt que els pares vulguin, ell pot mirar el que sigui, quan sigui i a l'hora que sigui. Hi ha una pressió i això s'està portant bastant malament. Veure nens i nenes vestits com van vestits amb 7, 8, 9 anys, a vegades fa realment impressió, no? Ara el que diré potser és políticament incorrecte, no? però ho respecto, eh? Però tota aquesta moda, entre cometes, de ser vegetarià des de molt jove, que jo no dic que, no, que segur que és molt sa i està molt bé, no? Però veus moltes nenes i nens de 12, 13, 14 anys que estan canviant els menús de casa seva perquè demanen ser vegetarians i perquè creuen que... I no sé si ho lliguen tant a la salut o també al cos. No sé si m'han anat una mica ara. Jo estic molt d'acord, eh? És veritat, o sigui, sí que ha existit sempre el mirar-se, el voler respondre a uns ideals, no? de bellesa, especialment fins fa poc era molt femenina, però cada cop és també més masculina. Però clar, les xarxes socials el que fan és amplifiquen. I no només hi ha l'efecte mirall de jo em vull assemblar i a més és molt fàcil aconseguir-ho i només depèn de la meva força de voluntat, com si no hi haguessin cap altre factor extern, sinó que a mi em preocupa una altra cosa, que és el que les xarxes socials ja estan començant a dir com. Sí. Sigui sent vegetarià, sent vegà, fent un ús desmesurat de l'activitat als gimnasos, com sigui, però estan dient el com. I això em sembla molt preocupant, perquè al final ja no estem acudint a un especialista, no estem acudint a un nutricionista, a un dietista, estem acudint a un influencer, que potser doncs, no? Els coneixements que té doncs, són com a mínim qüestionables. No? I això és el que tu dius, vull dir, fins a cert punt, en el moment que estem, també la via d'impedir l'accés via tenir un mòbil a un menor de 14 anys o el que sigui, és complicat, perquè és que avui en dia també els estàs traient del seu cercle social, funciona a través de l'ús del mòbil. Llavors, com ho fas? Jo crec que voler posar portes al camp en aquest sentit és impossible. Vull dir, com frenes tot això? Jo crec que l'única manera és l'educació.
i l'educació a les escoles en accés a la informació, però hi ha moltíssima desinformació, i quan parlem de desinformació no només és a nivell notícies, a nivell, no, és a aquests nivells també, eh? És a nivell com, si em vull aprimar ho puc fer saludablement, potser no m'he d'aprimar perquè no tothom ha de tenir aquest cos, no? Tot això és accés a una desinformació. Educació a les escoles i a casa. Les xarxes socials, que et donen una sensació de llibertat, això de poder expressar la teva individualitat, però també són un mecanisme molt gran de control social. O sigui, gent que tu, no ten... si no la veies cara a cara, doncs no podia opinar de tu, no sabria de tu, ni que existies. Tal, doncs via xarxes et pot jutjar, clar, et pot fer comentaris, et pot... Una altra vegada s'amplifica aquest efecte, però ara també en termes de control social. I això és una pressió molt forta també per nois i noies que... No, que intenten respondre a aquests arquetips, no? Que volen assolir aquests ideals de bellesa. No? I facilitar moltes coses que abans potser quedaven en un nucli molt més petit, no? I més controlable. Però també ara... és cert, tirant ara una llança, no sé si a favor, però que les xarxes també ofereixen accedir a pluralitats de maneres de viure i de maneres també d'estètica. I això, bueno, és un factor que pot equilibrar una miqueta, però clar, efectivament, sempre hi ha uns mainstreams i sempre hi ha unes imatges dominants sobre les altres, no? Uh-huh. Malgrat es doni també certa canxa a d'altres formes alternatives d'estètica, el que sigui, no? Que abans potser tampoc no hi accedien els nois i noies, i ara també hi poden accedir. Però això és el que diem, és tenir una educació, tenir no només a escola, també a les famílies. Hi ha moltes famílies que, bueno, perquè estem ocupadíssims sempre els adults amb la tira d'hores de feina, etcètera, etcètera. Ens hauríem d'entretenir més pues això, no? A acompanyar els nostres fills i filles amb el que estan fent, amb el mòbil i sobretot el tema de no tenir xarxes socials fins a una determinada edat, perquè tu pots fer servir el mòbil, però jo no crec que un nen de 13 anys o de 14 anys hagi de tenir un Instagram o hagi de tenir el que sigui, un TikTok o el que sigui, no? I en això, clar, és una altra història, no? Una cosa és l'ús genèric del mòbil i una altra cosa és formar part o no de xarxes socials en concret. Hauríem de regular les pròpies xarxes socials, una edat mínima per poder tenir un compte? En part està regulat, perquè en teoria el Facebook, però clar, sempre hi ha les trampes que es poden fer, es pot fer molta cosa. Parlàvem dels patinets elèctrics fa un moment, que és una cosa relativament nova, i un cop comença una cosa nova i s'extén, és a dir, que no se sap encara com es pot regular, les xarxes socials, la sensació és que han crescut de forma molt ràpida, han arribat per quedar-se, que potser no tenim aquesta educació en xarxes socials, què hem de fer, com ho hem de fer, i ja ho sabem. Però com ho, ara, tu, Núria, deies, com ho controlem, com ho eduquem i, sobretot, qui ho ha de fer? Ho han de fer els pares, ho han de fer les escoles? Necessitem una regulació de xarxes socials, una explicació, uns cursos? Una mica tot. Començar amb els propis pares, que hi ha molts pares que també estan enganxadíssims a les xarxes socials i que són el primer exemple negatiu que poden donar als seus fills. Sí, però és veritat que vivim en una societat amb un... Jo a vegades ho comparo amb quan va sorgir la informàtica, no? Quan va sorgir la informàtica, tothom va tenir molt clar que a les escoles s'havia d'ensenyar informàtica, que era una... Estàvem accedint a alguna cosa nou que ens canviaria la vida a tots nivells, no? L'accés a la informació ens ha canviat radicalment la vida, en pocs anys, en 10 anys. Ens ha canviat molt. Bueno, pensem nosaltres mateixos, segur que quan teníem 20 anys no teníem mòbil, no? I ara et costa d'imaginar poder anar a un lloc sense el mòbil que et digui per on has d'anar, no? Bueno, ha sigut així, o sigui, és veritat, vivim en una societat que un accés massiu a la informació ens ha canviat el paradigma. Hem d'educar-ho, perquè això ha canviat, però no hem fet res per aprendre com ens movem en aquest territori. I jo crec que ens han d'ensenyar des de baix, però també a gent més gran, a moure's en aquesta nova realitat, que és una sobreinformació que fa doncs, que ens puguin enganyar, que té moltíssimes coses bones, jo estic bastant a favor, però que també té aquests riscos. I això no hem fet això que teníem tan clar, que tothom havia d'aprendre informàtica, a tots els nivells, a totes les edats, aprendre a moure's en un univers de sobreinformació, això no ho tenim clar. De fet, no s'ha dit mai que hem de saber fer servir un mòbil amb tantes xarxes socials. En canvi, hi havia cursets d'informàtica on tothom s'hi anava apuntant. Tu ho deies, Núria. Correcte. Però, per exemple, o com detectar doncs, informacions que... No? Doncs, potser si els nens els eduques, escolta, mira el currículum d'aquest senyor que t'està dient això, a veure si creus que és prou solvent. No? Alguns mecanismes
per poder validar si allò que t'estan dient... Però insisteixo, Núria, que és molt difícil, els adults, els adults mateixos cauen a les mateixes trampes, sobretot amb això que dius de la informació. Totalment. No? Fer córrer una notícia falsa i jo crec que la gent gran, per exemple, són hipervulnerables, perquè a més... O la gent gran, sí. La gent gran són hipervulnerables, perquè és una generació que sempre ha entès que allò que li ve mitjançant un mitjà de comunicació o un suport... És veritat, no? Ho ha dit la tele. No? Doncs passa, no? O ho ha publicat, quan ho veus imprès, les coses sembla que siguin més veritables, i no necessàriament. No? Per tant, jo crec que cal d'una forma una mica universal, no?, aquesta educació. És que si no, jo no sé quina altra manera, de debò, es pot posar fre a això. En qualsevol cas, que aquestes estudiants de l'Escola Pia Santana facin aquest estudi, doncs demostra que hi ha gent d'aquesta edat que sí que n'és conscient de que alguna cosa no va bé. Això també ho hem de destacar. Hi ha esperança. Hi ha esperança, clar que sí. El que també hi ha a Mataró, sembla ser, que són força paneroles, segons, de fet, és la plaga més reportada, segons aquest estudi també que es publicava fa poc. No sé si vosaltres sou dels que n'heu vist o no n'heu vist, o no hauríeu reportat... Paneroles o d'altres plagues que hi hagi a la ciutat de Mataró? Mira, jo, paneroles no, però el que m'ha semblat a mi que augmentava i m'ha semblat una mica estrany, però o sigui, per on jo he vist que els voltants de la llar Cabanelles són gavines. O sigui, sentir com bandades, com cridar gavines prop de casa, jo això no ho havia sentit mai. A mi em fa l'efecte com si haguessin augmentat i estiguessin pujant més de baixamar cap amunt. Però clar, això ja és un misteri per mi. Però paneroles, no, rates, bueno, sé que ho hem comentat abans, que per baix a mar, per lo que és, per exemple, el pas subterrani, se'n veuen moltes. O sigui, jo crec que hi ha una que era habitual, no sé si encara hi és i tal, però jo me l'he trobat diverses vegades, tornant al vespre a fer entrenament, que faig esport al passeig marítim, i jo crec que era la mateixa rata que vivia allà. Bueno, si és una només, està bé. Una, sí, sí. Jo crec que són més, En qualsevol cas, l'Ajuntament sembla que està posant les mesures a nivell d'higiene i això s'ha de fer perquè necessitem viure en una ciutat neta i una ciutat que aquestes coses estiguin controlades i es pugui erradicar, no? Aquestes plagues que sembla que des de l'època del Covid i del canvi climàtic, que també ho dèiem, doncs s'han anat proliferant. Veiem algunes imatges d'aquest control, per exemple, que se n'està fent d'aquestes plagues. Hi hagi gaires espectadors sopant mirant-ho. Esperem que hagin sopat, ja. I si no, ens poden escoltar ara, però que desviïn la mirada uns segons. Ara ja poden mirar, que ja hem posat la tapa al clavegueram de la ciutat de Mataró. Això són dades segons el que es va també reportant. De fet, el que fa l'Ajuntament és una crida justament a la gent perquè reportin el que acabin veient, on ho acabin veient, també per poder dur a terme aquestes mesures d'acció que no haurien existit sempre, sí que ara és veritat que això, segons la mateixa regidora Núria Moreno ho deia, a través de la pandèmia, doncs, ho havíem vist en aquell moment, aquelles notícies que la fauna i la flora podia anar però no anava mai, que és on anirem les persones, doncs sembla que algunes han fet passos endavant. Pot ser que les gavines inclòs sigui una d'aquestes espècies que hagi fet un pas més endavant de les seves fronteres i clar, ara hem de tornar retrocedint el que són, per exemple, plagues. Però això per la pandèmia? Per la pandèmia. Des de la pandèmia. Des de la pandèmia s'hauria com augmentat. Jo crec que també el canvi climàtic és decisiu. O sigui, que duri un estiu més del que durava abans, que el fred arribi més tard, que és que això influeix moltíssim. Clar, el cicle de reproducció és el que... Bueno, la mateixa notícia vosaltres mateixos ho comentàveu, no? El cicle de reproducció es dilata i s'allarga. Clar, s'allarga i, bueno, augmenta la població. És que això està claríssim. Jo no sé si té res a veure, però sí que tens una mica la sensació que les plagues també van per èpoques, no? Que hi ha... Perquè abans n'anomenàvem algunes, no? Que durant un temps hem parlat molt d'unes, d'unes altres, de... No sé, suposo que és això, que també hi ha determinades circumstàncies climàtiques o que ho afavoreixen. Ens queden uns 10 minuts d'aquí al final de la tertúlia, queden un parell de temes. Un d'ells és el que comentava el portaveu de la CUP a l'Ajuntament, Carlos García, que assegurava a l'entrevista de Mataró Ràdio d'aquesta casa que el govern els havia fet arribar una proposta de pujar algunes taxes i que condicionava l'aprovació d'aquests pressupostos. Les taxes han iniciat la municipalització, per exemple, del servei de la brossa municipal. Una taxa de la brossa, evidentment, que és una d'aquestes, Xavier, que
més o menys cap a aquestes altures normalment sempre s'acaba comentant, quan s'han d'aprovar pressupostos i s'han de posar sobre la taula si es pugen o no es pugen o si s'han de congelar. Sempre ha estat un tema polèmic, no? I a part, la taxa de la brossa, el problema de la brossa aquí a Mataró, no? Que molta gent es queixa. O sigui, és habitual trobar-te gent que diu que Mataró és brut. Està brut i no es recull la brossa quan toca i tot això. I si ara, a més, s'apuja la taxa, doncs ja les tindrem. No sé si la solució és municipalitzar-ho, com proposa la CUP, o no. No en sóc expert del tema i no t'ho puc dir. Però sí que la sensació general és que Mataró és brut i aquest tema no s'està tractant prou bé. Quan parlem d'aquestes qüestions, penseu que és una percepció de la realitat? És exactament així, perquè evidentment de seguretat i de neteja sempre se n'acabarà parlant i probablement sempre se'n voldrà més del que es té, però vosaltres que també trepitgeu la ciutat o la comarca, teniu aquesta percepció? Potser sí que a vegades se'n fa un gran massa d'aquestes coses, tens raó. Sí, jo una mica la sensació la tinc, tot i que a mi jo tampoc hi dono massa importància, no? Com així que hi ha gent que per ell que hi hagi brossa per allà tirada, al final és un problema moltes vegades d'educació pròpia de la persona, més que moltes vegades l'empresa que s'encarrega de la recollida fa el que pot, però clar, si la gent va tirar la brossa a l'hora que sigui, on sigui i com sigui, passa el que passa. Però sí que a vegades es pot arribar a inflar aquests temes, igual que la seguretat, que ho hem parlat moltes vegades. De fet, ara que parlaves d'això i veiem aquestes imatges d'aquesta recollida selectiva, crec que també ho havíeu comentat, no sé si vosaltres, un altre grup de tertulians, Núria, que al final una qüestió que pot ser real, que és la poca seguretat, o en aquest cas la poca neteja que hi pugui haver, també va lligada estrictament en l'ús que hi fan els ciutadans de tot plegat, perquè si acabes llançant la brossa on no toca o acabes això, al final és una mica el peix que es mossega la cua, i no saps ben bé doncs, si al final falta molta més neteja o és el servei de neteja que no actua eficientment o senzillament els ciutadans que tampoc col·laboren a poder ajudar que el servei sigui més eficient. Jo crec que els ciutadans hi tenen un pes molt important, sincerament, perquè a vegades també és sentit comú. Quantes vegades no us ha passat que aneu a tirar, els que fem reciclatge, no? Vas a tirar cartró i et trobes que el contenidor està a vessar. Doncs t'ho emportes a casa teva i tornes. I clar que no et fa gràcia tornar amb els cartrons i tornar. No, ningú li fa gràcia, no? Però és sentit comú, si jo deixo els cartrons allà enmig, el que pot passar és que vingui un gos, el que sigui, i allò acabi desperdigat per tot arreu, no? Jo crec que hem de ser també conscients que hi ha serveis que no tot ens ho pot fer l'administració i per tant que com a ciutadans també tenim unes responsabilitats. Jo el que sí que vull dir amb la neteja és que a cada poble, en general, tinc la sensació que és el tema principal. És el tema de... I si no, mireu les xarxes socials dels pobles que vulgueu, que veureu que és el tema. Sí. És igual si és amb recollida selectiva. Fa un any i mig, abans de les eleccions, era el tema justament de la brossa, va acabar amb un acord de govern. Va acabar amb un acord de govern. A Barcelona, sí, a Barcelona mateix? Jo crec que no, és un tema complicat. És molt complicat. I segurament que hi ha sistemes més eficients que d'altres i gestions més eficients que d'altres, però crec que també tots tenim una responsabilitat i l'hem d'assumir, també. Jo vull trencar una llança al favor del servei que ofereix l'Ajuntament, perquè, per exemple, abans es veien molts trastos i molts mobles tirats por ahí. I ara, amb aquest servei que ofereixen, que pots trucar al 010 o pots omplir un formulari per internet, demanar que et vinguin a recollir, jo ho he... Vull dir que ho he demanat i funciona. Vull dir que això jo crec que... Clar, jo no sé si... Tampoc vull entrar, perquè tampoc sóc experta en el tema de la municipalització. Jo sí que crec que l'Ajuntament ha de vetllar, si no municipalitza el servei, perquè l'empresa que porti la gestió sigui justa amb els treballadors, els tingui també contents, entre cometes, perquè si estan contents també faran millor la seva feina. Si estan molt collats pel tema de salari, pel tema de condicions de treball, etcètera, doncs potser també hi ha més negligències, no sé com dir-ho, no? I en aquest sentit sí que l'Ajuntament ha de tenir una responsabilitat, bé directament municipalitzant o bé controlant molt, que jo crec que ja ho fa, però sempre es pot millorar, etcètera, la gestió d'aquest... No? De com es canalitza tot el reciclatge i tota la recollida
de la brossa, no? Però a mi realment no em fa l'efecte que Mataró sigui més bruta que altres localitats, sincerament, no, no em fa aquest efecte. Jo que sí que, però això és una cosa més personal, el que sí que he notat és que el traçat del carril bici ha modificat ubicacions de contenidors que ha beneficiat a uns i han perjudicat. A mi, per exemple, clar, jo en tenia uns a davant de casa, o sigui, just davant de la Llercabanelles, i per fer el carril bici me'ls han posat, he d'anar més a, on hi havia el Menéndez Pelayo, o sigui, on es va tirar l'escola, que hi havia l'escola de música i tal, que es va fer la teixidora, bueno, tot això, no? I clar, jo haig de recórrer la tira de metres ara per tirar la brossa, cosa que abans no havia de fer, però bueno, t'acostumes, al principi et fa com ràbia, dius, ostres, m'haig de fer la maratona aquí per tirar, però bueno, és acostumar-se i és assumir-ho, que aquest traçat de la bici implica també canvis d'ubicació dels contenidors i que això, pues, afecta, beneficia uns i perjudica uns altres. És que... Sí, sí, sí. Bueno, hi ha pobles a la comarca, hi ha alguns pobles que, per exemple, van implantar la recollida selectiva, llavors el que es trobaven és que, com que havies de treure-les uns determinats dies, hi havia veïns que anaven al poble del costat i llavors ho tiraven. Hi ha pobles, el meu poble, per exemple, van dir, bueno, doncs els contenidors, tens una targeta com a veí, que obres el contenidor amb la targeta. Polèmica, perquè la gent havia d'anar a recollir la targeta i ho havia de fer amb la targeta. Òbviament, no tothom, però hi havia molta gent que es queixava. Ara hi ha gent que s'oblida la targeta i deixa igualment la brossa al costat del contenidor, amb la qual cosa dius, per això jo apel·lo també una mica a siguem responsables, sisplau, i diga, que no tots ens ho poden fer, que també hem de... però que és un tema que ha de ser complicat d'organitzar realment. I aprofitem aquests últims 3 minuts i mig que ens queden per parlar, Xavier, d'aquest nou recull d'articles que ressegueix la relació de Cullers amb Mataró. N'hem parlat sempre molt d'aquesta vinculació, doncs ara també tenim aquest exemple gràfic escrit i que podem tenir a les nostres mans, que també ens ho acaba d'explicar, aquests articles que va acabar publicant durant el llarg dels seus anys. Sí, crec que una molt bona iniciativa de l'editorial Gavarres i sobretot de Neus Pinart, que ha sigut la persona que s'ha dedicat a repassar totes les cròniques que ha escrit Manel Cuyàs, que va escriure Manel Cuyàs durant tota la seva carrera periodística, en les diferents publicacions que va anar publicant, i em consta que ha tingut molta feina a fer la selecció, perquè realment ha escrit molt, molt sobre Mataró, fins i tot en mitjans que no eren locals, i sí, és un... Per una persona de la ciutat, penso que al final és el testimoni d'algú que va conèixer la ciutat com ningú, les tradicions com ningú, que escrivia molt bé, que pot donar una visió del que ha estat la ciutat els últims 40 anys, per dir-ho d'alguna manera. Sé que es va intentar fer la presentació a la Fira del Llibre i no es va poder fer per les pluges, i que el dia 6 d'octubre encara no s'ha fet públic el lloc, però es farà la presentació del llibre a Mataró, que suposo que serà un esdeveniment cultural important per a la ciutat. És un esdeveniment important, de fet, és una dada més, un exemple que, més enllà de Manel Cuyàs, Xavi, doncs hi haurà encara gent que pugui escriure sobre Mataró i que pugui anar omplint aquest recull, que a vegades no, sempre mirem molt enfora, o en molts àmbits, no només en la literatura, i potser a vegades una mica menys cap a casa nostra, i també hi ha coses a explicar del Mataró, del Maresme, dels nostres carrers, en aquest cas Malacullas ho feia molt. Aquesta és una nova publicació, encara amb lletra, i per tant amb lletra seva i amb les seves pròpies experiències, però una nova mostra de la molta literatura o la molta visió que podem tenir més enllà de la nostra pròpia ciutat. Sí, perquè al final ell lligava des d'un tema local, podies extreure molts temes universals, i ho feia amb una capacitat que tenia d'escriure realment brillant, no? Aquí a Mataró tenim gent que agafarà el relleu de Manel Cuyàs, jo n'estic seguríssim, gent que està actualment a mitjans de comunicació de la ciutat, que al passar els anys podrem tornar a llegir-los, no? Amb les xarxes socials, que ara serà més fàcil, no per fer aquest llibre, que suposo que han hagut d'anar a arxius i a buscar tot aquest material, doncs sempre tindrem gent que sigui testimoni del que ha passat a la ciutat. I per la gent de Mataró és un orgull saber el passat i el present, no? Jo crec que té un valor aquest recull, no només literari, sinó també sociològic i fins i tot d'aquí un temps també històric, no? Perquè, per exemple, Barcelona té molta dedicació de literatura de tot tipus, no? Però altres llocs que no són Barcelona
pues està bé que hi puguis accedir també a, un, no? a una mena com d'arxiu, des d'una mirada personal, des d'una mirada literària, però que et permet conèixer molt bé trets molt característics de la ciutat i de l'esdevenir de la ciutat. No? I una funció molt important de preservació, no? del que va ser la seva obra periodística, que si no, amb la disgregació i amb els arxius i tal, s'acaba perdent, i penso que és molt important aquesta feina de triatge i de preservació, no? de, tant del que és la memòria de la ciutat com de la seva pròpia feina com a, com a periodista. Moltes felicitats als autors. Personalment em fa més especial il·lusió que hi hagi involucrat en Joan Catà, amb qui fa molts anys que treballo i que ha prologat el llibre, i sé que està fet amb molt de carinyo, i moltíssimes felicitats als autors. Gràcies per tornar a ser nosaltres en aquest Mataró al dia. Ens esperen unes quantes tertúlies aquesta temporada. Ben tornats. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres acabem amb imatges d'aquest Horrorland que tenim també a la comarca del Maresme. Si no en tenim cap per aquí, nosaltres hi tornem puntuals demà a partir de les 8 del vespre. Bona nit.